Básicamente hago uso de esta última palabra, en esencia, para reafirmarme en todos los ejercicios de derechos fundamentales que se han venido reprochando durante este juicio. No hay ningún tipo de arrepentimiento. Todo lo que hice lo volvería a hacer porque estoy convencido que es lo que tenía que hacer. Yo los acepto, los actos y las consecuencias. Que decían todo el rato, es que hizo llamamientos a la movilización permanente, ¿no? Es que sí, es que es verdad. Y cuando te acusan de una cosa que cuando es verdad que lo has hecho, pues ¿qué tienes que decir? Pues que sí, que lo hice y es que es más, es que tengo casi la obligación moral, si me permiten, de volverlo a hacer hoy aquí, ¿no? Catalans, catalanas, movilització pacífica, democràtica, permanent, cívica y que nunca desfallezca y que siempre sea pues con esta voluntad de mejorar la sociedad. Se estaba hablando también de la desobediencia civil. Sí, es una desobediencia civil en toda regla. Ante el dilema de acatar una suspensión del Tribunal Constitucional o el ejercicio de derechos fundamentales, pues sí, se ejercieron los derechos fundamentales. Yo no soy experto en derecho constitucional, es más, no he ido ni a la universidad. Pero lo que sí que tengo muy claro, que cuando una población ejerce la desobediencia civil, lo que está mostrando es su compromiso con la sociedad. Y esto no puede merecer reproche penal. Yo lo que creo es que el problema no es la desobediencia civil. Yo creo que el problema está en la obediencia civil que hoy tolera y permite que demócratas que estamos sentados en este banco estemos acusados por la extrema derecha, codo a codo, en connivencia con el gobierno del Estado español, con el gobierno del PSOE. No hemos solucionado la raíz de fondo, ¿no? Y es que seguimos obsesionados en buscar un enemigo. Y en este sentido yo creo que esto no es más que miedo. Miedo a escuchar, miedo a la palabra, miedo a empatizar los unos con los otros, a conocernos más y mejor. A mí no me da ningún apuro, a conocer mejor a la gente, a conocer las razones del uno y del otro, pues porque estoy seguro que yo tampoco no tengo la verdad absoluta, ¿no? Y en este sentido, si seguimos actuando con miedo, difícilmente podremos conocernos y entender las razones de los unos y los otros y actuar con la empatía mínima necesaria para poder resolver este conflicto, que es un conflicto político y que yo sí que lo creo plenamente, que este es un juicio político. De la decisión de este tribunal no van a cambiar mi prioridad. Mi prioridad como presidente de Òmnium Cultural no es salir de la prisión. Mi prioridad es seguir luchando y trabajando para avanzar en la resolución del conflicto político. Y vamos a seguir luchando libre y pacíficamente para decidir nuestro futuro. Si la violencia policial no pudo contra miles de personas el 1 de octubre, ¿alguien se cree que alguna sentencia va a hacer que los catalanes dejen de luchar por su derecho a la autodeterminación? Estoy convencido que no. Ho tornarem a fer. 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 Se nos juzga por manifestarnos, por expresar, por movilizar, por votar. Y les digo sin ningún tipo de acritud y tampoco de prepotencia y con toda la serenidad del mundo que estoy convencido que ho tornarem a fer. Sí. Ho tornarem a fer! Ho tornarem a fer, sí senyor. Bona tarda, gent de ceba! Bona nit. Molt bona nit! Molt bona nit! Bueno, molt bona nit o molt bona tarda, segons com tu miris, eh? Sí, ara és bona nit, Com estem, tots bé? Molt bé. No se sent gaire, em sembla. A veure? Això vol dir que voleu passar una bona estona. Exacte. Molt bé. Molt bé, doncs. La que farem em sembla que és una cosa com un gran dia. Bé, abans de tot, deixeu-nos que ens presentem. Nosaltres som el grup de Perpebrots, de Canet de Mar. Sí, de Perpebrots, sí. Perpebrots. No es pot traduir, No, perquè si porpíníem tots queda molt malament. I porco... Bueno, tampoc. Tampoc. Bé, us presentem en Paquito, aquí en Quim, guitarra, en Quim, teclat, en Francesc, en Dani i un servidor, en Xavier. Gràcies. Tots som de Canet, tots hem viscut les cançons de la Trinca, tots hem amat aquestes cançons. Per nosaltres, en Miquel Àngel ha sigut un promotor per nosaltres. Inclús ell va ser el que ens va començar a iniciar en aquest món. A guiar.
a guiar, a cantar i a fer aquesta mica de... aquest tribut a la trinca i també cançons que són pròpies de Per Pebrots, que si voleu podeu mirar-ho per al Facebook o al YouTube. I al YouTube, exacte. Exactament, fem una mica d'espam. Sí, no? I ara començarem amb un tema que es diu Un gran dia? Un gran dia? Sí, un gran dia. Un gran dia, com Un gran nosaltres dia. que estem. Que és un gran dia. Com fa referència a un gran dia que va ser el dia 1 de novembre, que vam tots anar a votar. 1 d'octubre. Ai, 1 d'octubre, perdó. Sí, sí, que van repartir castanyes. Que corri l'aire, noi, que corri l'aire. Ai, Mare de Déu Santíssima. Ai, que anem bé ja. Al tanto. Com una blanca poncella, com la flor del gessamí, el nostre infant surt de casa un diumenge al dematí, amb els ulls llegats de llàgrimes, el mirem des del portal, surt de casa el fillet nostre amb un aire angelical. Perquè avui és un gran dia, sempre en tindré un bon record. Rebrà la primera hòstia, l'angelet del nostre cor. Per un pare i una mare és l'alegria millor, veure el fill fer la primera. Ai, manifestació. Ai, aquest angelet que és tendre, no en rebarà de castanyes. Mare de Déu Santíssima, cuidao del lumbago. Ai, senyor. Escolteu-me, que em sembla que hi ha follon. Hi ha follon? Ja hi ha follon a Palaio, va corrents cap al merder. Ai, si el veiés el seu iaio, que era de la CNT. Panxa en l'aire estan les Rambles, cotxes, cadires i bancs, xiulen les bales de goma, tot és ple de núvols blancs. Fots corrents de la fumera, el nostre fill estimat, i allà rep la primera hòstia sense haver-la demanat. I amb el cor tot ple de joia torna a casa ben calent, mentre dalt al cel els àngels canten solidàriament. Baixant de la font del Gat, Estatut d'autonomia. Baixant de la font del Gat, amnistia i llibertat. Baixant de la font del Gat, Estatut d'autonomia. Baixant de la font del Gat, amnistia i llibertat. Per un pare i una mare és l'alegria millor, veure el fill fer la primera. Manifestació. És un xivato, perquè em sembla que ve ara el tema, no us en recordeu, de la gent com dels anys 60, 70, que van vindre doncs, a Catalunya i es van integrar molt bé, i de tant integrar-se i no es van recordant de parlar el castellà. Clar, i com anaven al poble deien, hòstia, i ara com ho fem? Doncs això es tracta, és... Coses de l'idioma. Exacte. Menys mal, eh? Menys mal que l'has encertat a la primera. Au, vinga! Vaig en un bolic, ja t'ho dic, coses de l'idioma. Un senyor petit i eixerit de Santa Coloma vol anar a Madrid decidit, s'ha de viatjar. Però el pobre home fa temps que ha perdut el costum de parlar el castellà.
Si vol dir que el cotxe li fa figa, ha de dir que el cotxe le hace higo. Y si li fan pet com una gla, le hace un pedo com una bellota, senyores, o rei. Com que l'home és un somia truites, senyors meus, és un sueña tortillas. I ella es pensa que és bufar i fer ampolles, i se'n diu soplar i hacer botellas, senyores, o rei. Vaja en embolic i a dir coses de l'idioma, un senyor petit i eixerit de Santa Coloma, vola de Madrid decidit, s'ha de viatjar. Però el pobre home fa temps que ha perdut el costum de parlar el castellà. Talment hi ha per llogar-hi cadires, vull dir que hi haurà alquilarcilles. El pobre home treu foc pels queixals, i és que saca fuego por las muelas, senyores, o rei. S'ho rumia i pensa, ull, viu, que en castellà se'n diu ojo vivo, i per fi se'n va escampar la boira. Vull dir que se'n va esparcir la niebla, senyores, o rei. Vaja un embolic i li dic coses de l'idioma, un senyor petit i eixerit de Santa Coloma, volen a Madrid decidit, s'ha de viatjar. Però el pobre home fa temps que ha perdut el costum de parlar el castellà. I com veieu no hi ha res en català que no es pugui traduir al castellà. Olé! Moltes gràcies! Moltes gràcies! Ara em sembla que ens anem a les Espanyes. Allà al centre, no? Sí, al centre. En plan xulo. Sí. Sí? En el centre de les Espanyes. Ja m'esgarrifo. Mira, doncs ja... Sí? Jo començo a treure l'americana, ja, no? No, no m'estranya, no. Sí. Fa un rufalló, eh? Com penses que tenim d'anar cap allà, nois? A més, aquesta cançó és molt adient per un personatge d'allà de l'Espanya. Sí, home, sí. A tot arreu hi ha un califa. Ja és posar-nos la gorra i ens transformem. Sí. Que som més duros, més xulo. Som més xulo nosaltres, ale! Conduro sevillano no, conduro madrileño. Sí. Doncs, el que deia, sempre trobaràs un califa per tot arreu. I no ha canviat mai. En un país oriental hi havia una vegada un califa que es va inventar un codi molt xulo. Digo! I el poble, agraït, va dedicar-li aquesta cançó, Segons l'article primer, el califa està obligat a tractar l'administrat com si fos home de bé. I mana l'article 7 que el qui faci tripijocs se li fot cop de garrot i a la garjola de pet. El 15è oli en un llum diu que se l'empalmarà el qui gosi adulterà els articles de consum. I articles molt bufons com el vinc que deixa clar que tothom es pot queixar si li apreten els cordons. Però el califa sempre en pot fer cas omís. Per això s'ha inventat l'article 26. Ole que sí! Califa! Sí que ens ha tocat la rifa. Califa! Ets el rei de l'enganyifa. Califa! Tu sí que ho tens ben muntat. No siguis bèstia califa, no siguis bèstia califa, que pot sortir-ne escaldat. Doncs no està sortint xulo ni res aquest xotis, Home, una mica com de l'Empordà, no? Empordà. Què diu l'article 25? Diu l'article 26, que en un cas de compromís, el califa pot, si cal, refregar-se l'engonal i
passar-s'hi pels dallonsis totes les lleis del país. Ei, i el poble? I el poble que l'onguin vol, xubi-dubi-uau-uau, que ja té les conferències de Sant Vicenç de Paül, de Sant Vicenç de Paül, de Sant Vicenç de Paül, de Sant Vicenç de Paül. Gràcies. Moltes gràcies. Déu meu senyor. Ja torno a ser jo, el català, ja torno a ser jo, menys mal, Estava una mica espantat. Home, Escolta, noi, que m'han dit que aquí al ja has costat... agafat el bocat, Aquí m'han dit que aquest costat foten obres. Sí, Molt més que ja ens hi agafa el posem. martell i el bocat, noi. Perquè si no, no podem treballar bé. Escolta, tu! Posem- Ja s'ha anar a canviar el personatge. Hosti, tu, ja ha canviat aquest. Vinga, va, som-hi! Ei! Ei! Som l'altre boquetero del ram de la construcció. Del ram de la construcció, se'n tenia especialista. Del ram de la construcció, i en el que digui manobra li fotem contra maó. I en el que et digui manobra li fotem contra maó. I en el que et digui manobra, que ara estudia per correu i allà et serem mestres d'obra. Vinga, va, molt bé, vinga, anem Vinga, per va, la segona, segona. va, la segona. Aquí, Giu. Més a comprar una derbi, també un televisor. Més a comprar una derbi i també un televisor. Més a comprar una derbi, una navera i un turbi i un toca de cuiteri. La societat de consum fa comprar electrodomèstics, la societat de consum, però no sé on enxufar-lo que a casa no tinc ni llum. Vinga, va, anem per la tercera, va. Va per la tercera, aquí, Giu. Ja l'hem endollat. Fa molt temps que jo arribar i ja em sento català. Fa molt temps que jo arribar i ja em sento català. Fa molt temps que jo arribar i jo ja discernego en els que han vingut més tard. Miro si estic integrat, que no cal la tomàquet. Miro si estic integrat, que no foto un carajillo d'aroma de Montserrat. Som catalans, sí senyor, som catalans. Hey! Gràcies. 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 Ara tu, si te pot haver un xaleco. El que en manta hasta per posar-se el xaleco, No he trobat el forat, noi. No he trobat el forat. Llavors que et digui. No trobo mai el forat. Bé, Home. ara dedicarem... Ara demanaríem que ens lleguessin els llums. Ai, sí. Sí, llegui llums. Llegui, Ara si veu. Ara que... Ai, però si hi ha gent aquí! Hola, bona tarda. Hola. Mira, sí. Deixa-li... Bones mans, Esteu en bones Ja ho mans. sabeu, Preguntes i ell respon. Bé, bona tarda, sabadencs i gent també que sembla que ha vingut de Vic i d'altres terres llunyanes, diguéssim. Bé, m'han proposat unes preguntes que són les que normalment es fa al públic i dic, bueno, com que a mi no em fa res, podem parlar de tot, oi? Podem fer com aquell polític que nosaltres vam acabar fent-li una cançó que deia: usted pregunte lo que quiera y yo le diré lo que me dé la gana. I ja està. I ell ho arreglava tot així perquè en aquest país hi havia d'haver llibertat per dallonses. Bueno, a veure, comencem el qüestionari. És conscient de que les cançons són ben actuals i algunes fins i tot es queden curtes? Home, jo em sembla que és de calaix. És una mica... El que emprenya és que nosaltres les fèiem amb vistes de passat, diguéssim, i resulta que les hem fet amb vistes de futur. I això fot una il·lusió que no s'ho podeu imaginar. Vull dir que, en realitat, és un fallo, però no nostre, del temps.
Diu, alguna anècdota de censura, alguna cançó? Doncs home, sí. Bé, hi havia diverses classes de censura. Per exemple, la més normal era que la deixessin passar en disc i que prohibissin donar-la per la ràdio. Aleshores, hi havia gent que era molt més papista que el Sant Pare, sobretot a les emissores, a Ràdio Nacional d'Espanya, o sigui, emissores democràtiques, que hi enganxaven un celo a sobre del track que no es podia tocar. Clar, tu fots allà una agulla i es queda allà enganxada. I així aconseguien que no poguessin faltar a la prohibició. Després, clar, hi havia cançons que tardaven molt temps en passar la censura. Hi havia la sort que l'havíem de presentar en castellà. O sigui, clar, a nosaltres, el públic, només ens demanava que cantéssim bé, no que sapiguéssim castellà. I aleshores doncs, ens preníem algunes llibertats a l'hora de traduir. Per exemple, feixistes, fajistes, que són uns innocents fabricants d'articles de senyora. Amb el cop del 23F, en una setmana vau muntar una gran cançó del moment. Us veieu en cor de fer una cançó de la situació actual? Quina? Perquè canvia cada dia, això. Ja sé que igualment anem al dalt a baix, però això és tan mòbil la situació que fot fàstic. A veure, quina va ser la cançó que va costar més passar la censura? En realitat, La faixa. Ja us ho he dit, la vàrem presentar 10.000 vegades i fins que no vam trobar la traducció exacta no va colar. Tota aquella gent que diu que no són encara prou, potser que els hi cantem el Corazón Loco. És veritat, quan es parla de cançons que ens vam anticipar el temps, de fet hi ha una cançó que és molt més bèstia en aquest aspecte. El senyor Machín va fer una cançoneta que es deia Corazón Loco, que diu que com es pot viure mantenint dues dones. Vull dir, això està boig. Es deia Corazón Loco. I bueno, i nosaltres vam fer allò... No puc treure l'entrellat, Corazón Loco. Us en recordeu? Jo tampoc me'n sé venir, com això no us fa patir, ni mata bala. Jo tampoc no veig gens clar com es poden mantenir dues pàtries i no estar tocats de l'ala. Doncs és exactament això. Diu, explica d'on surt el nom de la trinca. Home, trinca ja sap que vol dir trio. Però aquesta paraula, la seva primera accepció és una accepció marinera, que vol dir lligar les coses. O sigui, quan ha de venir maltemsada, mala mar, tempesta, els mariners lliguen les cadires, lliguen els gots del bar, lliguen, i fins i tot les butaques tenen una trinca a terra, que es collen allà, perquè no vagin de cantó a cantó del vaixell fotent pinyes, i diguéssim que el nom més conegut del diccionari és aquest. Però també té l'avantatge que té moltes accepcions que són una mica més divertides. I a última hora, per exemple, jurar, doncs es diu trincar també. O sigui, que fan els polítics, es diu he trincado no sé quanto, sí, i tant. I després hi ha coses una mica més inversemblants, que és que un senyor decideixi que jaure amb una senyora és trincar-se-la, doncs això no és culpa nostra, que li digui. Doncs d'aquí va sortir el nom, perquè buscàvem una cosa amb tri i no li fotríem trinaranjos. Bé, diu, quan has sentit gent criticant Rosalia per dir compleanys, què en pensa de la polèmica amb els puristes del català? Bé, això en realitat ha estat una tempesta en un vas d'aigua. Nosaltres, a les cançons, fèiem servir molts modismes que es diuen al nostre poble, però després dones la volta per Catalunya i veus que es diuen a 400 llocs més. Vol dir-se que, home, nosaltres no hem estat educats en català. I aquelles paraules són les que signifiquen realment per nosaltres el que volem dir. Vol dir-se que a mi em sembla molt bé que digui compleanys, ara per una altra vegada doncs que en digui aniversari. Escolta'm,
és igual, no crec que s'hi torni a fotre amb un vesper d'aquests. La dona es veu que en algunes cançons no surt massa ben parada. Home, allò políticament correctes no ho érem gaire. Van fer una sèrie de boleros, els boleros sud-americans, els autèntics, els vells, tenen unes lletres que fan tremolar les dones. I les que canten dones fan tremolar els homes, esclar. Doncs nosaltres, bandarra, això a mi em fa riure. Ara pot ser que algú s'ofengui, perquè esclar, quien se pica ojos come. No sé què dir-te. Diu, i les dones al balcó de la processó. Sí, home, això en el Festa Major, però això, la Festa Major és del 71. O sigui que llavors encara jo hi anava a les processons amb el blandó i sí que no hi anaven les senyores, perquè jo era petit. Però la de divendres sant al matí, que en deien la processó de les dones, sí que hi anaven les dones. Vull dir que tampoc té dita. El que passa, clar, a la Festa Major, doncs, normalment hi anaven els homes. I les nenes de la primera comunió, esclar. I diu que expliqui la col·laboració amb autors com Jaume Vidal Alcover, Maria Aurèlia Capmany i Terenci Moix. Amb en Terenci Moix la col·laboració va ser amb una obra que es deia Tartant dels micos contra l'estreta de l'ensemble. Era una obra que feia riure molt, que va ofendre uns quants, clar, perquè ja se sap, a la que els agrada amb uns altres s'emprenyen. Però vaja, no, estava molt bé i van fer les cançonetes i tal. I la Maria Aurèlia Capmany i en Jaume Vidal Alcover hi havia una certa entesa, sobretot amb la Maria Aurèlia. La Maria Aurèlia ens va reconèixer que de petita estiuejava Canet, que el seu pare li portava. El seu pare era un senyor llogat per la Generalitat de l'època per anar a explicar contes i rondalles a la canalla. Això avui ja comença a haver-hi gent que també ho fa i són molt benvinguts. I també la col·laboració que hem tingut, que tothom, alguns s'han emprenyat, però jo em sembla que no, perquè en realitat estem profundament d'acord. Recordeu aquest general de la Guàrdia Civil que va dir «I lo volveremos a hacer». Diu, doncs, d'acord, ho tornarem a fer. Hi havia la cort de França cap allà a l'any 1700, el baró de Vinet, conegut pels seus invents. El baró feia molts dies que tenia ficat l'ull en trobar un sistema pràctic de posar-lo en remull. Iahú! Passejant-se per Versalles va trobar la inspiració. Iahú! Veient uns anecs sucant el cul un sortidor i va estar a l'estranger. Una casa en Ruell, sei jolí, jolinet, que les oques tonifiquen si la fica amb una pica quan tindrà l'epompisnet. Pel disseny de l'artefacte, el baró molt oportú li va prendre les enxures amb l'ample Pompidou. Després tota la noblesa va esbandir-s'hi de bon grat, l'aparell frontal neteja que va quedar homologat. I el major del populatxo també volia l'invent per poder-s'hi estrenyar asseguts còmodament. I amb tota la camarilla van a prendre la Bastilla. Qu'est-ce que c'est, CNLD? Preguntava la noblesa, la revolució francesa. Qu'est-ce que vous avez pensé? La Comuna de París va instaurar-lo per decret, per això sempre van junts la Comuna i el Bidet. I així gràcies a en Danton, en Marat i en Robespierre, totes les dones de França s'hi renten la Bonneter. Iahú! I el baró amb aquest invent
es va fer tan important com el comte de Foie-Gras o el marquès de Croissant. I així va passar la història, el bidet cap a la glòria. I és que és tan refrescant, pindolit, quina falera, pel davant, pel darrere i pel davant. I és que és tan refrescant, pindolit, quina falera, pel davant i pel darrere i pel davant. Ai, Déu meu, que han de porta! Ai, vas! És que ens entra unes calors. Ai. Jo em pensava que era de plàstic i no. No, de plàstic? No, sóc de vidre. Oi. Quina calda, Déu meu senyor. Oh. Bueno. Home, és que anàvem de barons, Ja van desviats tots quasi bé, imagina't. Ai, que censura. Ja tornem a ser nosaltres. Hi ha mordassa encara. És veritat. Sí. No diguis res. Us en recordeu com els nostres pares anaven a veure pel·lícules culturals a França? Culturals. Almenys me deien això a mi. Deien, nen, hem vist una pel·lícula cultural. Jo, quan també? I tan lluny tens anar-hi? Dic que, vale. Llavors vaig entendre que era més gran, que era cultural, clar. Lògic. Punyeteros. Aguanta'm això, rei. Te l'aguanto? A veure, aquestes coses no es fan aquí mig, Oi, que li aguanti? Ja està. Bueno. Doncs vinga, per tots vostès... El tango de Manresa. El meu amic Armando, sentint el gran escàndol d'un film d'Alberto Luci que fan a Perpinyà, se'n va de contrabando a veure el Marlon Brando i un cop a casa seva el paio vol provar. M'agafa la costella, me li endinya mantega i mentre s'arrossega per la boqueta del pit i al mig d'un esbufec diu papeta, jo crec que és el més pistonut que el tango de París. Amor meu, vine aquí, veiem l'últim tango a Manresa i abans que quedis estesa, carinyo meu, has de fruir. Si el trobes estantís, aquest últim tango a Manresa, jo cantaré la marsellesa i et semblarà que ets a París. La cosa porta cua, doncs l'home s'hi habitua i el toc de la mantega li agafa afició. I ara és com un suplici, doncs no guanyar per vici, cada cop surt més cara la lubrificació. I abans que la mantega el porti a la ruïna, ho proven margarina del Montseny per fer país. I li diu la muller, calla que això va bé, i surt millor de preu que el tango de París. Amor meu, vine aquí, fes-me una truita a la francesa, ara que tens la cuina encesa. Carinyo meu, has de fregir, si el trobes estantit, lo de la truita a la francesa, jo cantaré la marsellesa i et semblarà feta París. Sis! Moltes gràcies. Bé, ara la cançó que cantarem és una cançó que és molt maca, és una cançó que és també de la Trinca, esclar, perquè estem fent un homenatge a la Trinca, és lògic. No són els comedians. Però la Trinca, per nosaltres, eren com en Nostradamus. Sí?
Profetes! Ni ho sabien ells mateixos. Profetes, perquè totes les cançons que feien, tot està passant ara actualment. A més d'anar endavant, anem enrere com els crancs. Sí, sí. És igual. Sí, un passito No ha palant, passat un passito res. palant té tres per atràs, escolta. Sí, Sí. és jove, Miquel Àngel és jove. Ah, ja és jove, sí. És jove. Jove, Ha jove. passat uns anys, però és jove. Mira, nois, saps què? El A veure ens què ens dirà diu. quina cantem, va. A veure. A veure... Home, jo crec que hi ha alguna de plomeros. Ai, mare de Déu. No, Què ha passat? No sóc jo, no sóc jo. Bé, suposo que ja us heu imaginat, no? Els índios, els cavalls... Tot allò que cantaven ells i que està passant realment, que passa ara actualment. El Far West, per tots vostès, escolteu. Que hi ha una tribu d'indis a l'oest americà que té alguna retirada en el poble català. No hi ha tribu més ufana sota la capa del sol. Som Isaren, gent Apache, tant si es vol com si no es vol. Ha rebut per totes bandes, però endavant que no ha estat res. Per la seva mala estrella és el Pupes del Far West. Doncs sabem, segons la història, que aquesta tribu pobrets, quan arrifen garrotades, tenen tots els bitllets. Que lluny és el Far West, que bonic és Oklahoma, com el Far West no hi ha res. Majors de tota mena ha sofert contínuament, però una de les més sonades l'ha tingut darrerament, la del general Frank Custer i un grapat de caps i grans, ara fa 15 miliones, més o menys uns 80 anys. La primera atzagaiada de l'infame general va prohibir la seva llengua i la dansa ritual. I enviar els casaques blaves a colonitzar els nadius i arrencar la cavallera als elements subversius. Que lluny és el Far West, que bonic és Oklahoma, com el Far West no hi ha res. Però la mort del general, el dels illos de Correus, ho deixà també lligat, que manant els seus hereus per poder canviar-ho tot, però que tot seguís igual. Va muntar unes eleccions per distreure el personal i quan la tribu amb eufòria desentaren la destral, engegava a fer punyeta el famós seny ancestral per parar el cop de moment i presidir la reserva de l'exili, arribar a un jefe que tenien en conserves. Que lluny és el Far West, que bonic és Oklahoma, com el Far West no hi ha res. I per assegurar els ànims d'aquest poble tan tossut, es firma un tractat de pau que li diuen estatut. Però com sempre passa al cine, a l'hora de la veritat, els tractats amb rostres pàl·lids només són paper mullat. I ara es volen tirar enrere perquè diu que són un cas i quan se'ns dona un ditet ens agafem tot el braç. I de tant que recomanen prudència i moderació ja no estem desencantats, ara estem cagats de por. Tots no volen que fem l'índio i amenacen cada dia que vindrà si no estem quiets el set de cavalleria, que vindran si no estem quiets el set de cavalleria, que vindran si no estem quiets el set de cavalleria. Iahú! Gràcies. Bueno, moltes gràcies. Gràcies. Vinga, calor.
Jau, que venim de la reserva. Bona tarda a tots i a totes. Moltes gràcies per ser aquí. Per la gent d'Òmnium avui és un dia molt especial. Quan planificàvem les accions a dur a terme aquest any teníem clar que caldria fer un homenatge als 50 anys de la Trinca. El trio de Canet, amb les seves més de 300 cançons, que ara estem gairebé visitant sense voler, ha sigut un exemple de reivindicació alhora que s'ho passaven molt bé dalt de l'escenari. Molts dels aquí presents recordareu que abans una festa major no era tal si no hi actuaven els de la Trinca. Les cançons que ara el grup per Pebrots han cantat ens hauran portat al cap moments i records. Per diverses generacions les cançons de la Trinca han estat la banda sonora de la nostra joventut i encara avui les cantem en ocasions especials. Dit per Miquel Àngel, en Rajoy va ser en part responsable que el trio de Canet pugés a l'escenari el 26 de setembre del 2015 en l'acte final de campanya de Junts per Sí a Barcelona, on van interpretar la cançó que ja feien servir els avis quan volien protestar, el Volem pa amb oli. Volem pa amb oli que al final esdevenia independència, independència és el que volem. El 9 de setembre del 2017, als carrers de Valls, les persones concentrades davant la seu del setmanari El Vallenc, presenciant com la Guàrdia Civil en feia l'escorcoll, varen acomiadar els uniformats de verd amb el Passi-ho bé, i des d'aquell dia es va repetir aquesta cançó en tots els escorcolls que es van anar produint i també davant la Conselleria d'Economia. El setembre, no sé què deu tenir el setembre, lligat a la Trinca, doncs, el dia 25, aquí ben a propet, a la plaça de Vic, el Rivera i l'Arrimades venien a buscar merder i van haver de marxar amb la cua entre cames al so de la cançó La Faixa, que s'escoltava a tot drap des de tot Vic. Diu el nostre president, en Jordi Cuixart, injustament empresonat, 2 anys després de l'1 d'octubre, l'Estat segueix maldant per desacreditar tot un moviment social rigorosament no violent, banalitzant de manera indigna el delicte de terrorisme i les propostes de diàleg, així com menystenint el dictamen del grup de detencions arbitràries de Nacions Unides. Són els poders de l'Estat, el rei i el mateix Pedro Sánchez, els qui han de condemnar la violència contra els centenars de milers de votants pacífics. A les portes de la sentència, l'objectiu de l'Estat segueix sent sembrar la llavor de la por entre la ciutadania i justificar la brutalitat policial de l'1 d'octubre. Però si les porres no van aturar les urnes, la repressió tampoc no pot aturar la defensa de la democràcia i l'autodeterminació. L'abús de poder per mantenir la unitat d'Espanya continuarà, però no podem caure en el parany de l'Estat, ni en la ràbia o la frustració. Tot el contrari, aprofitem els aprenentatges amb més compromís, més determinació i més serenitat que mai. Tinguem coratge, que cadascú de nosaltres vetlli activament per no deixar-nos ningú pel camí. No permetem que la por governi les nostres vides, perquè tot això ho estem fent per viure deslliurats de cap temor. Recordem que la transformació social comença per la transformació personal. Passi el que passi, no renunciarem a seguir fent camí. Aquesta és la nostra manera de compartir l'esperança amb el futur de la humanitat. Ho tornarem a fer, sí, també per les ganes boges de viure. Sempre endavant. Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural, presó de Lledoners, octubre 2019. Jo era espermatozoide molt normal i molt corrent. Molt normal i molt corrent. Jo era espermatozoide molt normal i molt corrent, que vivia en unes bosses on ja estava molt calent. Per complir el meu destí, mentre esperava el dia, per complir el meu destí, sento que arriba de fora una veu que diu així: agafa aquest tu t'assaig, agafa aquest tu t'assaig, i un crit perquè s'aixugui, se'n barrera del biombo i allà faci el que pugui.
I si veu que té problemes i la cosa no progressa, si la cosa no progressa, i si veu que té problemes i la cosa no progressa, que l'ajudi aquesta noia que fa primer d'ATS. Xafarratxo de combat, de sona l'alarma, xafarratxo de combat, i llancem els dos compactes a complir lo estipulat. Per quedar com uns senyors, per quedar com uns senyors, sortim a tota trompeta i quedem tots encastats, jo, en el cul d'una proveta. I aquest temps enravenat per la cosa del progrés. Per la cosa del progrés, aquest temps enravenat per la cosa del progrés, guarda't en un banc d'esperma i a sobre sense interès. Un no sap que s'hi troba i perd el passo aquest tros, un no sap fins que s'hi troba, congelat i encarcarat com ulls de pesca nova. I es visiten les clientes, i es visiten les clientes amb manits esbaralats, que a faltar de cosa fresca allò estirem els congelats. L'una en demana una terça, l'altra en vol un petricó. L'altra en vol un petricó, l'una en demana una terça, l'altra en vol un petricó. Segons el que necessiten es fan la seva ració. Quan tot està preparat, els hi diu el dependent. Quan tot està preparat, potser vol que li emboliqui o se l'emporta posat. I esperant tocar calent, i esperant tocar calent, miro de fer bon posat. Si no remeno la cua, allò bé, és perquè estic congelat. Ole! Gràcies. Gràcies. Encara belluga, Mira com es mou. Es nota qui porta l'avió, no? Hosti, Elles són els safatos. em sembla que sigui vacaciones en el mar. Anava de vacances alegrement, em feia molta falta canviar d'ambient. Va dir-me el de l'agència, ara és l'ocasió, si vols passar-t'ho pipa, viatge en avió. I així que van servir-nos la taronjada, vaig veure que la juerga estava assegurada. Volare, oh, oh, oh. Hi havia camuflats a l'aeroplà, 14 terroristes de l'Orient Mitjà, vestits de pastorets i amb un fusell, i el cap embolicat amb un mocador de farcell. Que no es mogui ningú i poca broma, i es varen segrestar en nom de Mahoma. Volare, oh, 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 oh. Xubidubidu, puja l'avió, xubidubidubidubi, puja l'avió, xubidubidu, puja l'avió, xubidubidubidubi, puja l'avió. I anant amunt i avall van recórrer de gorra la Seca i la Meca i la Vall d'Andorra. I quan em vaig cansar de fer el talòs, vaig dir-li el que duia el farcell més gros. Si no és molta molèstia, baixa pomarruga, que ja tinc la bufeta sense cap arruga. Volare, oh, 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 oh. Llavors es va anunciar un segrestador que entrava a la Creu Roja dintre l'avió, i estan allà penjats com els taquirots, venint-nos en col·lectes que són pebrots. I quan em van passar pel meu costat, vaig dir-li, oblideu-me que ja he donat. Volare, oh, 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 oh. Xubidubidu, puja l'avió, xubidubidubidubi, puja l'avió, xubidubidu, puja l'avió, xubidubidubidubi, puja l'avió. De sobte patarrumba un cop de mà, va entrar com una espècie d'equipo A, que va repartir llenya a 4 mans, que n'hi havia per tots moros i cristians. I quan es van quedar ben descansats, va dir-hi, apa, buenas, ja esteu salvats. Volare, oh, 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 oh. Després d'extraviar-se vàries maletes i en totes les vacances a fer punyetes, es van enviar a casa repatriats i aquí van quedar-nos ben retratats. I totes les veïnes, quines carícies, els veures en lectures i en telenotícies. Volare, oh, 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 oh. Xubidubidu, puja l'avió, xubidubidubidubi, puja l'avió, xubidubidu, puja l'avió, xubidubidubidubi, puja l'avió, xubidubidu.
Moltes gràcies! Moltes gràcies. Una de tendre i maca. Aquelles romàntiques, eh? Us agraden les romàntiques? Hola. Com dieu? Ara, veus? Són sentimentals. Les romàntiques, sí. Us en recordeu no el primer cop? Sí. Tothom ha tingut un primer cop, sí o no? Sí. Maco, tendre, Sí. o no tan maco. Exacte. Bé, jo cantaria el primer cop, què et sembla? Que és tendre i amorós? I maca? Sí. Eh? Doncs fem per primer cop? Per tots vostès. Per primer cop. És avui quan ho faré Per primer cop. perquè un dia és un dia o ara o mai que un tingui necessitats. És llei de vida i també el cos m'ho demana. Què carai, quan arribo allà m'han dit Ja he fet cua, educat de mano tanda. L'últim? tu Per entrar a la cua n'hi veig molts que dissimulen, però n'hi ha alguns que ja la tenen a la mà. Després d'esperar-me gairebé mitja hora, em diuen que passi a un apartament i allà es troba ella, tota seductora, que sembla esperar-me tentadorament. Me la busco i, valga'm Déu, no me la trobo, ja la tinc, ja me l'he fet. Quina emoció serà cosa de posar-la a l'orifici i em preparo a efectuar la introducció. Tot a dins hi vaig entrar. No toco vores i així l'acte finalment ja he consumat. Dintre l'urna ja he ficat la papereta. Ja he votat per primer cop, ja he votat. La la la, la la la. Vinga! La la la, la la la. La la la, la la la. La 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 la, la la la. Veus com era una cosa tendra i maca i sentimental? Clar. Què és el que passa? Ha ser perdut aquest. Ei, hola. Bé, el que deia, que era una cançó molt maca i tendra, que sí que era maca i tendra, i amb sentiments, doncs ara també passa el mateix quan una parella s'enamoren i malament com desamoren. No, esclar. Bueno. S'enamoren, és efímer, l'amor és efímer. Passen molts anys, clar, ja es coneixen, i llavors arriba un moment que ja s'ho tiren tot pel cap, els plats. Allò que diuen, ai, quina piga més maca, i al cap dels anys diuen, treu aquesta borruga, cony. Ah, sí. Passa això, passa això. Sí, passa això, sí. És això. Que sí, carinyo, sí. Hòstia, la teva dona! No t'estima, t'estima. Sí. Bé, ho farem en toc de bolero, què us sembla? Sí? Sí? Mestre? Sembla com si fos ahir que passant amb el Vespino Pels carrers del barri xino de cop la vaig descobrir. Asseguda en aquell bar de pau parada i mig morta
I jo li vaig obrir la porta. La porta del Sidecar. Per la llet que vaig mamar, juro que et malairia. Mil vegades aquell dia en què et vaig arreplegar. Obre llum de sala, que avui moren les cares, vinga. Bandarra és el nom més escaient que reflexa fidelment que tu ets una indecent i una guarra. Marcolfa, dona sort i tu t'engolfa si ta mare era una santa i tu en canvi ets una filla de Marfanta. Petardo, tres paraules simplement, t'ho he de dir sincerament. Mira, noia, francament, ets un cardo, i un cardo porquero, que ha crescut enmig dels fets. Per això vull que fa molt temps et canto aquest bolero. I et diria que ets la llum del meu camí, i et diria que ets l'estel del meu destí, i ho diria, però el meu cor no ho sent així, i et diria. I et diria, paparra, aferrant-te de valent, m'ha xuclat furtivament la sang i el compte corrent. Quina barra! Podrida! Prefereixo un llit d'ortigues ple de xinxes i formigues abans que tenir-te al catre per amiga. Bacona! Per tot això que t'he dit i molt més que encara em callo abans que ser el teu marit me la tallo. Em tallo la coleta com ho faria un torero. Ja n'hi ha prou d'aquest romanço i adéu, adéu, bolero. Xubi-dubi-wa, wow, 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 wow. Xubi-dubi-wa, wow, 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 wow. Xubi-dubi-wa. Bandarra! Gràcies. Moltes gràcies. Guapo. No teniu gana, nanos? Amunt i avall. Gana? Jo ara faré una cosa. Digues, què faràs? Ara faré una cosa. Mare de Déu. Miquel Àngel, Ostres, mira'l. Ah, sí? vols pujar? Què vol dir això? Sí, home, sí. Va, vinga, va, Miquel Àngel. Estàs bé, Miquel Àngel? Sí, home, sí. Vinga, va. Un fort aplaudiment per Miquel Àngel, sí senyor. Au, vinga. Què tal, maco? Sí, sí, perquè aquí suaràs la cansalada, Treu-te aquí, això. Aquí sues la cansalada perquè fem ballar també. Sí, Ei. va, sí. Ei, I cantarem una cançó molt maca, que t'agrada a tu. Va. Ja la veig. Ja la veus, que sí? Sí. És aquella fècula tan bona. I noi, I peludeta Allà on per te dintre. surts tothom. Sí. i que es pot fregir. I es pot fregir, esclar. I per... Clar, home. I de moltes coses més es pot fer. Sí, home, i tant. Sí. Per tots vostès... Una truita també.
Sí. Ah, també? Quina dona, Amb tio. els ous. Això, amb els ous. Que no falti mai els ous. I també amb un parell de pebrots. També, També. Sí, sí. Pebrots escalivats. Sí, sí. Carai, Sí, sí. això si et seus a l'estufa. Calla, calla. Vinga, som-hi! Per tots vostès, la patata! Vinga! Au, vinga, mans en l'aire! Diu la teoria De l'evolució. Ah, vinga, Àngel, vinga. Que venim dels micos. quina aberració. I és evident que l'home ve de la patata, de la patata, de la patata. Si és evident que l'home ve de la patata, de la patata, de la patata. Sembla estrafolària aquesta teoria, però es funda en uns fets que veiem cada dia. Hi ha moltes patates que estan mig grillades, igual com els homes no estan a vegades. Quan veiem que un home té un nas que esparvera, tots diem reforma, quina patatera. Les patates velles s'arruguen de pell, igual que tot Cristo quan es torna. I és evident que l'home ve de la patata, de la patata, de la patata. És evident que l'home ve de la patata, de la patata, de la patata. Patata, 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 patatera, patata, patata. I és que la patata sempre ha sigut un assumpte molt pelut. Patata, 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 patatera, patata, patata. Que ja Adán i Eva va ser una enredada, que no era una poma, que era una patata. Patata, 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 patatera, patata, patata. Pren una patata i així cara a cara mira l'entendresa i digue-li, mare, que cada vegada que fem estofat no ens en donem compte de l'assassinat. I és que la patata és el nostre sostén, la fècula es veu, és un gran aliment. Per això quan et moris et dirà el mossèn in fècula fèculorum. I és evident que l'home ve de la patata, de la patata, de la patata. És evident que l'home ve de la patata, i que ve de la patata, patata. Moltes gràcies, gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Ok. Bé, Xavi. Xavi. Bon, fort aplaudiment, sí senyor. Gràcies, moltes gràcies. Moltes gràcies. Vinga. Esteu en vaga ja? Ai, què és això? Vinga, va. Passi-ho bé, passi-ho bé, passi-ho bé, i moltes gràcies. Passi-ho bé, passi-ho bé, passi-ho bé, fins l'any que ve. Hem estat aquí molt contents d'estar aquí amb tots vosaltres, en Francesc, en Dani, un servidor en Xavier, en Quim i en Paquito. Nosaltres, el grup Per Pebrots, estem molt contents d'estar aquí amb vosaltres, aquí a Saba. I res més, què puc dir? Passi-ho bé, i passi-ho bé, passi-ho bé, i moltes gràcies. Passi-ho bé, i passi-ho bé, passi-ho bé, fins l'any que ve. Gràcies! Gràcies. Moltes gràcies!
gràcies, gent de Ceba. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Moltes gràcies. 1, 2, 3, nois. Moltes gràcies. Gràcies. Però si és hora d'anar a sopar... Vol un altre? Home, jo crec que s'ho mereixen, eh? A veure, mira. Mira. Mira, en farem una que és molt típica de Ceba. Sí? Sí, quan vam fer allò del ciclisme. Ah, t'estàs enrotllant com una patata. Sí, va. No vam fer la Volta a Catalunya, la Volta a Espanya per aquí. Què dius ara? De ciclisme. Tu anaves... Ah, tu havies menjat una herba miraculosa. No va ser aquí on te van trobar un terrat que estava plantat d'herba? Sí. Jo he trobat això. Sí o no? Mira com callaven, eh? Mira'ls. De qui és això? Tan callats que anaven, tu diràs. Un telescopi no és. Allò es veuen llagradassos de colors. Però de qui és això? És una falca, per falcar la porta de la... Saps? Paco? És teu, això, eh? Sí. Que sí, que fa cara de fumat. T'ho dic sempre, jo no fumo. Sí que fuma, sí. Hosti, nano. Em sembla que surten bèsties per aquí. Hosti, nano, que és una romeguera, això? Mare de Déu santíssima. I els ulls com cabassos. Hosti, la fregona, de Vileda. Oh, Déu meu senyor. Jo no me la trec ja, me la deixo posada. I els collons us van així. Tu no veus res aquí? Doncs tenim una rombeta molt maqueta. Com el mou? No veus res, tu? Ja se l'ha fumat. Ei, què passa? Hola? Hola? Sí? És en directe, no és playback, eh? Hola? Estic aquí. Hola? Hola? Anem fumats, però... Aquí. Hola? Que en sentiu? Ara. Se sent o no? Sí? Que en sentiu? Marxem, tornem. Se sent o no? Ui, quina flaire. Sí. Bé. Bueno, va. El farem amb un toc de rumba, què us sembla? Va. Però la tornada m'agradaria que la cantéssiu també vosaltres. És molt facileta, vale? Li van posar de nom. Herba conillera. Oh, vinga! Hola? No. Vaig conèixer una herbeta molt fresca i natural. Vivia en un armari amb llum artificial i al mig del blat de moro, si li tocava el sol, se'ls hi feia més alta que els dos germans Gasol. Van posar de nom, herba conillera que li va agradar a tothom. Van posar de nom, herba conillera que li va agradar a tothom. Ella és molt solidària i a les seves amistats, quan s'hi apropen amb ganes els hi cura els maldecaps. I quan estan molt tristos amb la seva ferum, els hi encomana una festa més grossa que la Patum. Déu la vol conèixer, li tenen gratitud. S'ha tret el batxillerat científic de la salut i els metges me la recepten i tothom que la coneix li volen donar el Nobel perquè diu que se'l mereix. Oh, vinga! Li van posar de nom, herba conillera que li va agradar a tothom. Li van posar de nom, herba conillera que li va agradar a tothom. Passa-la! Vinga, quina fraire! Déu-n'hi-do! Els músics! Adéu. No te la prenguis tota i guarda una llavor que va bé pel mal d'estómac i facilita l'erecció. També cura de l'insomni, no val pesar l'edat. Agafa la conillera i aclapar-la fins demà. Apa, dormeu de gos, somnieu amb els angelets, perquè
aquesta herbeta sempre estèreu molt distrets i aquí ens acomiadem amb tota la il·lusió. Doncs ja coneixeu l'herba conillera de la integració. Vinga! I van posar de nom, van posar de nom, herba conillera que li va agradar a tothom. Van posar de nom, van posar de nom, herba conillera que li va agradar a tothom. Tornem-hi! I van posar de nom, van posar de nom, herba conillera que li va agradar a tothom. Van posar de nom, van posar de nom, herba conillera que li va agradar a tothom. Everybody! Gràcies! Gràcies! Moltes gràcies! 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 Gràcies, Eva! Gràcies!